nosaltres el que hem fet és intentar que el vilatà, que el tianenc, es comprometi en diferents objectius que hem posat sobre la taula. Un dels compromisos seria la no utilització d'envasos de plàstic, un altre és el tema dels voluminosos, de portar els voluminosos a la deixalleria. Tiana es compromet. Un altre és, bueno, seguir amb la línia del reciclatge. Tiana es compromet. Intentar que la publicitat en paper disminueixi. Tiana es compromet. Un altre seria no fer malbaratament alimentari. Tiana es compromet. A banda d'aquests compromisos, també tenim diferents tallers. Un dels tallers és un taller de bosses reutilitzables i un altre taller és per poder fabricar el teu propi embolcall o el teu propi bocanrol. Llavors, el que hem fet de novadors és cada persona, cada tianenc, pot fer-se una foto davant d'un fotocall de l'Ajuntament de Tiana en el que agafa el seu compromís, es fa la foto juntament amb aquest Tiana es compromet i amb una matriosca com a símbol també de la reutilització, i des de l'Ajuntament de Tiana el que sortegem és un lot de productes ecològics.